Hola, estem aquí amb el Marcel Espinal Serra, de tirantmilles.com. Hola, bones. Bon dia. Explica'ns una mica el producte o servei de la teva empresa. Bé, els nostres serveis són el guiatge de persones al món de la muntanya, tant en l'oci com en el nivell professional, no? Fem tot tipus d'activitats esportives, i a part doncs, fem activitats com a desenvolupament local que donen identitat al nostre territori, com siguin rutes turístiques, culturals o bé d'educació ambiental, que ja poden anar des dels camps forestals o fins a temes històrics, tota mena de rutes i activitats. Molt bé. Quin és el vostre model de negoci? El nostre model de negoci és tenir els mínims costos oferint la màxima qualitat, que això s'aconsegueix en el camp de les noves tecnologies, ara a través d'internet. Ja som una empresa que no volem una seu física, la seu ja és físicament és virtual, i això és el que ens permet doncs, oferir una inversió més alta envers la qualitat dels nostres productes. Molt bé. El perfil dels vostres usuaris? Són tot tipus de persones, des de gent gran, de majors de 65 anys, nens petits, inclús gent acollida a la llei de dependències, tot tipus d'activitats com a guia competent de muntanya, s'ha d'estar al dia i poder adaptar totes les activitats perquè estiguin a l'abast de tothom. Molt bé. Com teniu previst difondre el vostre projecte entre els usuaris i a qui va dirigit el producte? Bé, el difondre més aviat sempre és internet. Internet és la millor eina. I a part ens aprofitem ja des del primer dia de tot tipus de productes socials com puguin ser les noves generacions que hi ha avui de comunicació, tant d'enllaços socials que fa servir la gent. Alguna sorpresa tan positiva com negativa que us hagueu topat durant el desenvolupament del projecte? Bueno, sí, el tipus d'activitat realitzada a l'entorn on ens trobem és una activitat que no estava realitzada, no s'havia explotat fins al dia d'avui, per tant, la gent tant els hi xoca tant positivament com negativament i, bueno, això ja té tots els pros i contres que puguis trobar en qualsevol activitat nova. Molt bé. Feu servir, bueno, xarxes socials, òbviament, no? Sí, com he explicat abans, a la mateixa web tens els contactes de les xarxes socials més importants que hi ha i, bueno, de fet, és el que fa més ressò avui en dia en les activitats que de serveis com les nostres, que realment és oci i lleure i la gent quan vol anar a passar-s'ho bé, doncs, és el que corre més per xarxes socials. Molt bé. I per acabar, quin consell o consells donaríeu a altres emprenedors catalans que volguessin aventurar-se en un negoci? Bé, els diria que l'ambició és per sobre de tot, l'ambició és per sobre de tot i que no es conformin en res. Molt bé, doncs moltes gràcies, Marcel. Molt bé, de res.